Blanca Arias y yo misma llevamos años investigando la accesibilidad comunicativa en diferentes entornos, desde las artes escénicas a la educación superior, a otros contenidos audiovisuales. Y ahora, con todo este bagaje investigador y sobre todo con la experiencia que tenemos en la investigación con usuarios, queremos desarrollar la solución Plan Access. Lo que queremos hacer básicamente es crear y probar una metodología de accesibilidad comunicativa en los entornos educativos y culturales, y para ello primero haremos un estudio de mercado i després haremos un estudi de patentabilitat. Més enllà d'aquesta resposta a una necessitat de la indústria, a llarg termini el que volem en Plan Access és millorar l'accessibilitat als àmbits educatiu i cultural, perquè de fet la participació plena a tots els àmbits de la vida és un dret recollit a la Carta dels Drets Humans. En relació amb la qualitat, una qüestió important és que no volem elaborar només una mena de checklist en què es digui sí, tenim text alternatiu a les imatges, sí, tenim subtítols als vídeos, etc., sinó que volem vetllar perquè aquests subtítols, aquest text alternatiu, siguin de qualitat i responguin a les necessitats reals dels usuaris. Xarxa AccessCat, xarxa d'innovació en accessibilitat de Catalunya, mitjans, educació i cultura. Generalitat de Catalunya, Departament de Recerca i Universitats.